I els senyors de l'univers. Soc l'Adam, príncep de Tèrnia, defensor dels secrets del castell de Calavera Grisa. Aquest és en Gallineta, el meu millor amic. Uns poders fabulosos i secrets em van ser revelats el dia que vaig arborar la meva espasa màgica i vaig dir: pel poder de Calavera Grisa! Tinc el poder! En Gallineta es va tornar un supergat i jo em vaig convertir en He-Man, l'home més poderós de l'univers. Només 3 persones més comparteixen el secret. Els nostres amics, la Fatillera, l'Home d'Armes i l'Orco. Junts defensem el castell de Calavera Grisa de les forces malèfiques de Skeletor. El cometa còsmic. Els estels són en posició correcta, home bèstia. Mira! Ah, el cometa còsmic! Per fi ha arribat l'hora d'obrir les portes de Calavera Grisa. Ah, caram, mireu qui hi ha aquí. Ah, He-Man! Servidor, cara peluda. Cara peluda, eh? Tornarem, He-Man! Però primer renteu-vos bé. No ens en haurem de preocupar durant una estona. Em sembla que t'equivoques. Aquest atac només era una prova De què? del gran poder del cometa còsmic. L'Skeletor el pensa fer servir contra Eternia. Doncs li haurem de parar els peus. Per això necessitarem més que coratge, He-Man. En Zagres t'ho explicarà. Qui és en Zagres? És el mag de la muntanya de Zagres. És més que un mag. És el cuidador dels cometes. L'heu de trobar i de pressa. De quina missió es tracta, Duncan? Amb el permís de vostra majestat, m'agradaria guardar-ho en secret, però puc dir que és vital per la seguretat d'Eternia. Vital? Vaja, Adam. Veig que t'ha costat, però que l'últim et fas una mica responsable. Gràcies, pare. Però si en depèn la seguretat d'Eternia, trobo que la capitana de la guàrdia hauria de venir. Tila, acompanyaràs l'home d'armes i el príncep. Sí, senyor. A què hi puc anar jo? Potser necessitaran la màgia. Mira, Orco, no ho crec pas. Entesos, doncs. Si és així, m'estaré aquí rumiant trucs per quan tornareu. D'altra banda, no se sap mai el que pots necessitar. D'acord, Orco, hi pots anar. Ha arribat el moment! Doneu-vos les mans mentre juntem els nostres poders místics. Que la nostra maldat creixi i que s'escampi arreu! El cometa còsmic ara és en poder meu! Ah!
Ja gairebé hi devem ser. Alto, tanqueta. Afirmatiu. Parada. Bufa. Què és això? La muntanya de Zagres. Ja hi som. Afirmatiu. Instruccions especials? Sí, gira cua. Oh, visites! Mira que bé, me n'alegro. No havia tingut companyia des de fa 100 anys. O potser 200, no me'n recordo. Fa molt de temps. En què us puc servir? Bé, doncs, esperàvem que ens poguéssiu dir alguna cosa del cometa còsmic. Ui, el cometa còsmic. Sí, l'Skeletor prova de controlar-lo i nosaltres... Oh, l'Skeletor! Oh, no, quin horror, quin horror! I és per culpa meva. Què voleu dir? Ah, ara ho veureu. Una vegada hi havia 2 cometes feliços que passejaven per l'univers. I jo els volia controlar com havia controlat tots els altres cometes. Així que vaig fer un encanteri, però em vaig equivocar. Frisava tant per demostrar la meva grandesa que vaig fer l'encanteri massa fort, sabeu? I vaig destruir un dels cometes. El que es va quedar tot sol i amargat sense l'amic va perdre el cor. Llavors em vaig adonar que era un mag vell i babau que no es mereixia de cuidar els cometes. Voleu dir que no hi podeu fer res? Ja no sóc el que era, pobre de mi. Sóc vell i babau, suposo. No crec que sigueu babau. Tothom es pot equivocar. Gràcies, Tila. Però això no canvia les coses. No puc controlar el cometa còsmic i l'Skeletor sí que pot. I tot per culpa meva. Quan començarem l'assalt còsmic sobre Etèrnia? Primer hem de neutralitzar aquell mag boig, en Zagres, perquè ens podria destorbar els plans. En Zagres? Què pot fer? Potser no res. Ha perdut la confiança en els seus poders d'ençà que es va equivocar amb el cometa. Però no m'hi vull arriscar. Cometa còsmic, escolta el teu amo! Envia criatures a capturar en Zagres! Això ens alliberarà d'en Zagres. Quan els trossos aterraran es convertiran en criatures. Unes criatures que capturaran en Zagres i llavors desitjarà no haver vist mai cap cometa! Cometes! I venen directament cap aquí! Oh! Adam! Oh, gràcies, Tila. Faig la meva feina i prou. Mira això! Què són? Són trossos del cometa còsmic. El poder malèfic els ha convertit en monstres sense vida. Així no són vius? No, més aviat són robots. Vius o no, val més que toquem el 2. Gallineta! Adam, torna! Tila, vigila! Tasta això, criatura! Bufa! S'ha cruspit el raig congelador de la Tila com si fos un gelat. A veure què li fa, això. Ai, senyor! Em sembla que ho tenim malament. Surt d'aquí, gallineta. Tenim molta feina. No, no. Els fills de la meva mare no són estúpids. Pel poder de Calavera Grisa!
malament. Només són trossos de cometa. Haig de provar de controlar-los. Ho haig de provar. Zagres, no! Marxeu, criatures del cometa. Marxeu! Ajuda! Oh, no! Zagres! Deixa el meu amic, tros de ruc. No he pogut controlar el seu poder malèfic. Estic feble, feble. Què ha passat? He-Man! M'alegro de veure't, He-Man. On és el príncep Adam? No pateixis, està bé. He-Man, en Zagres està ferit. Vell i babau. No he pogut. El cometa còsmic és massa fort. T'ajudarem, Zagres. Ja és tard. L'Skeletor ja controla el cometa còsmic. L'hem de portar a Calavera Grisa. Som-hi! Potser ens faran servei. Està molt feble, però el podem ajudar. Doncs t'ho deixem a tu i a l'Orco. Tila, home d'armes, anem a veure l'Skeletor. Mira, ja ven He-Man! Home bèstia, agafa el picador i atura'l! Ah, no pateixis que l'aturaré. I tu i jo, estimada malvadina, cridarem el cometa còsmic per derrotar en He-Man per sempre més! Arribada d'aquí a 2 segons i mig. Passatgers, poseu-vos a punt. El Calavera probablement us espera. No s'haurà d'esperar gaire. Alerta! Alerta! Una nau aèria s'acosta per atacar. Vector 581. Ah, així tindràs en què pensar, He-Man. Te'n sortiràs, tanqueta? Altura de l'obstacle, 5 metres. Composició, pedra. Opinió, senzill. Ara sí que et fumaré, sí. Nau aèria es torna a acostar. Suggeriment, tallar-li les ales. Molt bona idea. Oh, no! I ara anem per l'Skeletor. Extra! Més fanga! Cometa còsmic, obeeix el teu amo! Dóna'ns el teu poder per guanyar en He-Man! Ho notes, malvadina? Benvingut, He-Man. Has vingut a prometre lleialtat al nou governant d'Etèrnia? Governaràs des d'una cel·la quan hauré acabat amb tu, malvat. Agafem-los! Ja era hora! Hem derrotat en He-Man! Jo l'he derrotat! Recorda qui controla el cometa còsmic! Els hem d'encadenar abans que recuperin el coneixement! Afanya't! Han desaparegut! Però on? Com? És la fatillera, Ruca! No m'arrabassarà aquesta victòria! Enviarem el cometa còsmic immediatament a Calavera Grisa! No havia vist mai l'Skeletor amb tant de poder. El dreu del cometa còsmic. Em temo que és a punt de fer-lo servir per atacar Calavera Grisa i jo no hi puc fer res, desgraciadament. Oh, potser ja no puc controlar els cometes, però em sembla que sí, que encara podem fer alguna cosa. Provarem el que sigui.
Bé, si podíem fer un altre cometa còsmic i donar-li el poder del bé, el podríem fer servir per neutralitzar el mal que té ara el cometa còsmic. Però faran falta trossos del mateix cometa. Ah, voleu dir com aquest? Orco, et faria un petó. Ah, badana, no te n'estiguis. No perdem el temps, sentiu? La fatillera ha de fondre els trossos i un cop fosos podrem començar. Que el nostre poder es torni a escampar i que porti el cometa còsmic a Calavera Grisa! Ah, que ve el cometa còsmic! Ja està. Ara li hem de donar cor. Ajunteu-vos, tots l'heu de tocar. Oh, això sembla malèfic. No hi pensis. Concentra't en la bondat. Pensa en tota la bona gent d'Etèrnia. Penseu en la bondat dels vostres cors. Que la vostra bondat s'escampi i guanyi la maldat. De pressa, de pressa! Oh, funciona, funciona. Oh, molt bé, molt bé. Gràcies. Gràcies a la bondat dels vostres cors, el meu cor torna a bategar. El He-Man és aquí! El cometa còsmic és aquí! Estàs segur que funcionarà, Skeletor? Imagina't que ara no destrueix Calavera Grisa. Covard pelut! No hi ha manera de salvar Calavera Grisa! I vull ser-hi per veure com s'esfondra! Ara depèn de tu. Has d'enviar aquest nou cometa a l'espai. Oh, no sé pas si podré. Encara estic feble. I si la torno a espifiar, doncs... Val més que oblidis que et vas equivocar. Jo sé que ho pots fer. Que em sents, amic cometa? Vola, envola't ara! Ho intento, però m'hi has d'ajudar, Zagres. Afanya't, Zagres, afanya't! Oh, gairebé hi està. Va, una estoneta més. Se'ns ha acabat el temps. Doncs hauré d'aturar el cometa jo mateix. Fatillera, porta'm fins al Llidal, ràpid! L'haig d'aguantar! En He-Man ho ha aconseguit, però no aguantarà gaire estona. Zagres, confiem en vos. Proveu, Zagres. Sisplau, proveu. Ho podeu fer. Envola't! Ben amunt, envola't! Ben amunt! No puc més! És l'últim cop que provo de calmar un cometa. He-Man, estàs bé, noi? Si fa, no fa. Què ha passat? En Zagres se n'ha sortit, mira. Gràcies a tots per tornar-me al vida. I gràcies per ajudar-me a trobar el meu cor. Sabíem que ho podies fer. Oh, heu tingut fe en mi quan jo no en tenia. Ara em sento molt feliç, sabeu? Molt feliç. Perquè veig que al capdavall no sóc tan bé inútil. No hem pensat mai, això. Ha sentit aquesta explosió? Les portes de Calavera Grisa ja deuen ser pols còsmica. Skeletor, mira allà. Ara hi ha 2 cometes còsmics. No pot ser! No pot ser! Venen cap a nosaltres! Qui pot haver-ho fet? Qui? Encima! Exacte, Adam. Només t'has de concentrar. Un cop pots controlar les esferes màgiques, estàs preparat per controlar els cometes. Ho fas molt bé. Ho sabies? Continua concentrant-te.
Noi, això és impressionant. Gràcies, pare. Adam, no deixis de concentrar-te. Zagres! Adam! Fuig d'aquí! Ajuda! En la història d'avui, en Zagres tenia un problema. Havia perdut la confiança en si mateix perquè una vegada s'havia equivocat. Però tots ens equivoquem de vegades i no hem de tenir por de tornar-ho a intentar. Sempre hem de tenir fe en nosaltres mateixos. Com diu la dita, si a la primera no us en sortiu, torneu a provar. Fins aviat. Adéu.